bona nit. Quan falten només dues setmanes perquè entri en funcionament el metro de Terrassa, el president de Ferrocarrils de la Generalitat ha visitat la nostra ciutat, on s'ha reunit amb diversos empresaris. Durant la trobada s'han explicat els detalls de les tres noves estacions i els 4,5 quilòmetres de nova via que permetrà creuar la ciutat. Tots han coincidit en valorar les noves oportunitats que això genera per la ciutat, com ara la creació de llocs de treball. Ho expliquem de seguida, serà després del sumari. L'executiva local d'Unió deixa el partit i s'adherirà a Demòcrates de Catalunya. 9 dels 10 membres han decidit abandonar Unió, disconformes amb el posicionament davant del procés sobiranista. La selecció espanyola d'hoquei herba masculí vol guanyar l'europeu per assegurar-se en els Jocs Olímpics. El combinat de Fred Soyez acaba la primera part de la concentració a Terrassa. Aquest dimecres, la comunitat musulmana de Terrassa ha celebrat l'iftar que trenca el dejuni del Ramadà. L'acte ha comptat amb l'assistència del cònsol general del Marroc. El perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat podria crear 1.250 nous llocs de treball, segons l'Escola Superior d'Administració i Direcció d'Empreses, ESADE. La Cambra de Comerç de Terrassa ha acollit una trobada empresarial on s'ha analitzat l'impacte econòmic que la nova infraestructura pot tenir per a la ciutat. De moment, ja ha generat 45 llocs de treball directe. Això canviarà molt. A falta de dues setmanes perquè entri en funcionament el metro de Terrassa, el president dels ferrocarrils, Enric Tió, ha visitat la Cambra de Comerç, on s'ha reunit amb diversos empresaris de la ciutat. Hi eren el mateix president de la Cambra, Maria Galí, Antoni Abad de la SECOT i també el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol. Durant la trobada empresarial s'han explicat els detalls de les tres noves estacions i els 4,5 quilòmetres de la nova via que permetrà creuar la ciutat des de les fonts en 12 minuts. Tots han coincidit en valorar positivament les noves oportunitats que això genera per la ciutat, que es traduiran en 45 nous llocs de treball. A més, segons un estudi de SADE, l'impacte econòmic serà més ampli. Hi ha un càlcul, que això ja és un càlcul, fet per la universitat, que parla de 1.250 llocs de treball induïts anuals pel fet que aquest funcionament crearà noves dinàmiques en l'àmbit de la construcció, en l'àmbit de l'ocupació d'habitatges ja construït, en l'àmbit de la restauració dels serveis, etc. Pensem que aquesta infraestructura servirà per dinamitzar des del sector comerç, a través de potenciació d'eixos comercials nous o major implicació dels existents i major interconnexió entre els mateixos, a temes universitaris, per descomptat, temes hospitalaris, també, clarament, temes de serveis que la ciutat podrà oferir més enllà dels actuals, temes probablement del nostre sector immobiliari d'una possibilitat més de captació de clients per aquest estoc de vivendes buides que encara hi ha a la ciutat i que continua sent molt important. Tió també ha explicat que ja s'està preparant la implantació de la nova T-Mobilitat, que canviarà el sistema tarifari, i ha dit per a millorar més la utilització i la fidelització del passatger. El dia 28 de juliol hi haurà una jornada de portes obertes a les noves estacions i el dia 29, a les 4 de la matinada, sortirà el primer tren en servei de l'estació de Nacions Unides. Canviem de tema. La Comissió de Drets Socials de l'Ajuntament de Terrassa ha aprovat les demandes de subvencions al departament. Entre elles hi ha l'acceptació de més de 2 milions d'euros que la Generalitat aporta als centres d'educació especial Fàtima i el PI durant aquest 2015. També es renova el conveni de col·laboració del Pla Educatiu d'Entorn. A primera hora del matí de divendres s'ha constituït una nova comissió a la sala de govern de l'Ajuntament, la de Drets Socials i Serveis a les Persones. Presidida per la tinent d'alcalde de l'àrea, Rosa Rivera, la sessió ha consistit en aprovar i demanar diverses subvencions a diferents equipaments. En primer lloc, la comissió ha acceptat, encara que s'haurà d'aprovar definitivament al ple, les subvencions del Departament d'Ensenyament de la Generalitat per als centres d'educació especial Fàtima i el PI durant aquest 2015. L'import que aporta el govern català és de més de 2 milions d'euros, gairebé 200.000 més que en l'exercici anterior. En segon lloc, els 7 grups del consistori també han aprovat sol·licitar al departament la subvenció dels cursos d'arts plàstiques i disseny de l'Escola Municipal d'Art, que puja fins als 490.000 euros.
Per últim, també s'ha aprovat renovar el conveni de col·laboració entre la Generalitat i l'Ajuntament pel que fa al Pla Educatiu d'Entorn. Aquest pla realitza tallers, activitats i cursos a les zones més desafavorides. L'any passat el departament va aportar-hi 28.000 euros. Enguany encara no se sap quin serà aquest import i l'Ajuntament és qui haurà d'avançar els diners. En el torn de precs i preguntes, la CUP i Terrassa en Comú han demanat una memòria del nombre de desnonaments, pisos buits i persones afectades pels talls de subministrament. En aquest sentit, la tinent d'alcalde ha avançat que s'està treballant en la creació d'una oficina de pobresa energètica que centralitzi totes les atencions. La Comissió Informativa d'Empreses Municipals s'encalla en els Consells d'Administració. La comissió ha topat amb el seu primer escull amb crítiques per manca de diàleg i de preparació prèvia a la reunió. Per aquest motiu es tornarà a reunir a finals d'aquest mateix mes de juliol. La Comissió Informativa de Societats Municipals es tornarà a reunir l'última setmana d'aquest mes per estudiar la proposta de mínims presentada per l'equip de govern sobre la formació dels consells d'administració de les empreses municipals i poder-hi fer les primeres aportacions. La comissió ha topat amb el seu primer escull amb crítiques per manca de diàleg i de preparació prèvia a la reunió. El que hem demanat és que, si ens tornem a veure d'aquí 15 dies, cada grup parli amb els membres de cada grup o amb el que representi, però a més hi hagi també aquest diàleg entre les diferents forces. Però també penso que el que hem de ser tots conscients, els 7 grups, és que les coses i les formes de treballar han canviat. O sigui, no hi ha ningú que tingui majoria en aquests moments a l'Ajuntament, no hi ha acords de govern que puguin tenir majoria absoluta de moment i, per tant, les coses s'han de treballar, s'han de parlar i s'han de consensuar i això és el que demanem. El govern volia saber de la resta de grups en quins consells d'administració volien participar. En canvi, l'oposició esperava una proposta de model de funcionament de les empreses municipals per, en tot cas, poder esmenar-la. Mentre Ciutadans ha demanat més informació sobre els objectius i el perfil professional dels gerents, el Partit Popular, com en anteriors mandats, no hi vol participar perquè no està d'acord amb el model de funcionament. Per la seva banda, Terrassa en Comú aposta, com la CUP, perquè l'aspecte tècnic domini per damunt del perfil polític dels membres dels equips directius. Els consells d'administració de les empreses municipals han de tenir una estructura mínima de 3 membres. Fins ara han estat dirigits pel tinent d'alcalde i el regidor de cada àrea, segons la proposta feta pel govern. L'aspecte més tècnic correspon a un tercer membre que sol ser el cap d'àrea del departament al qual pertany l'empresa per la seva activitat. D'altra banda, aquest dimecres també s'ha constituït la Comissió Informativa de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació. Està presidida per l'alcalde Jordi Ballar, perquè és el responsable d'aquesta àrea. A la reunió també hi ha assistit el regidor de Llicència d'Activitats, Ocupació i Consum, Amadeu Aguado, junt amb els representants de la resta de grups polítics. Política municipal, el portaveu del grup municipal de Convergència i Unió, Miquel Samper, espera tancar en breu un acord de govern a l'Ajuntament amb el PSC. Samper diu que ara mateix les dues formacions es troben en un punt de trobada pròxim. Manifesta que les distàncies s'estan acostant i que aviat es podria tenir un acord de govern. El grup municipal de Convergència i Unió a l'Ajuntament de Terrassa espera arribar en breu a un acord de govern amb el Partit dels Socialistes que permeti confeccionar un pla de mandat. Així ho ha assegurat el portaveu de la formació nacionalista. Miquel Samper diu que ara mateix les dues formacions es troben en un punt de trobada pròxim. Manifesta que les distàncies s'estan escurçant i que aviat es podria tenir un acord de govern. No obstant, les dificultats estan en el procés sobiranista de Catalunya i en les eleccions autonòmiques de setembre. I ho són per les diferents visions que socialistes i convergents tenen de com ha d'acabar sent Catalunya. Això se li afegeix que una cosa és el que puguin decidir els partits i una altra les respectives militàncies. I les militàncies són sobiranes, tant les del PSC com les de Convergència i Unió o les de Convergència Democràtica de Catalunya. Per tant, qualsevol reunió, qualsevol trobada, qualsevol apropament que puguem tenir als polítics ha de ser després supeditat al beneplàcit de les nostres militàncies. Samper no s'ha volgut referir a les possibles àrees de les que Convergència i Unió podria encarregar-se si es tanca el pacte de govern. D'altra banda, creu que l'Ajuntament s'hauria de posicionar sobre l'adhesió de Terrassa a l'Associació de Municipis per la Independència. Escoltàvem Samper referint-se al procés sobiranista com un possible escull per tal d'arribar
a un acord de govern. Precisament el procés sobiranista és el que està fent trontollar Unió Democràtica a les darreres setmanes com a conseqüència de les seves desavinences internes. També a Terrassa, on s'ha dissolt l'executiva local de la formació democristiana. L'executiva local d'Unió Democràtica de Catalunya s'ha dissolt aquest dimecres, tal com ho ha comunicat en una assemblea amb la militància. 9 dels 10 membres de l'executiva, amb el president Joan Lladós al capdavant, han decidit abandonar el partit de Duran i Lleida, disconformes amb el posicionament davant del procés sobiranista. Només es queda Unió l'exregidora Montse Playà, absent a la reunió, que també és el comitè de govern nacional. Pleguem avui perquè creiem que és un acte en bloc, perquè no estem d'acord amb les postures d'Unió de Barcelona, no? Aleshores, plegarem en bloc, com que pleguem com a militants també, doncs l'executiva es dissoldrà i informarem a Unió doncs, que actualment a Terrassa no hi haurà, bueno, actualment a partir de demà a Terrassa no hi haurà una executiva d'Unió Democràtica. A l'assemblea hi han anat 23 dels 78 militants del partit a Terrassa. 18 van comunicar que abandonaven el partit i només 5 prefereixen quedar-se. El president Joan Lladós ha de dur ara a la seu d'Unió a Barcelona aquestes 18 baixes i les que puguin arribar en les pròximes hores. 14 d'aquestes baixes s'integraran en el nou partit Demòcrates de Catalunya. Els militants que no eren a l'assemblea rebran una carta on s'exposarà la situació. A banda del fins ara president Lladós, també deixen Unió els exregidors Antoni Pere Arnau i Cristina Valverde i l'expresident Josep Maria Puig. En canvi, es queden, a més de Playà, l'exdiputat Ferran Pont i l'expresident Ignasi Puig, obertament sobiranista, que ho fa per coherència i perquè creu en els ideals del partit. Per garantir la presència d'Unió a Terrassa, la setmana que ve es constituirà una gestora amb una estructura mínima, fins que de cara a la tardor una assemblea triï nova executiva. Unió també ha patit fugues a tota la comarca. A Matadepera, únic municipi governat per Unió, l'alcaldessa Mireia Solsona ha abandonat el partit per integrar-se a Demòcrates de Catalunya. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba continua amb la preparació de l'Europeu de Londres, prova de foc per aconseguir la classificació dels Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. El combinat de Fred Soyer ha tancat la primera fase de la preparació a Terrassa i, de moment, regna l'optimisme. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba ha tancat aquest dimecres la primera part de la concentració que està efectuant a Terrassa de cara a preparar l'Europeu de Londres. Ha estat un estatge molt físic i a partir de dilluns el combinat de Fred Soyer reprendrà els entrenaments més tàctics abans d'afrontar els seus dos primers amistosos. Serà contra un rival d'entitat, Holanda. Dimecres el partit es jugarà a Sant Cugat, a les instal·lacions del júnior, i divendres serà al Club Egara. La gran novetat a la concentració ha estat el retorn de Roc Oliva. El davanter terrassenc va ser descartat per Soyer a la World League de Buenos Aires per la seva participació a la Lliga Índia. Ell ha entrat a la llista per a l'europeu, però no l'altre damnificat, David Alegre. Estic molt content de tornar-hi a ser, però també espero que el David hi torni a ser, perquè el David és un jugador increïble. Jo diria que actualment és el millor jugador d'Espanya i que ha d'estar aquí, qualitat i nivell en té de sobres. Y espero que de cara a los Jocs el David y sí. La lista que hemos hecho para el europeo de 22 jugadores pensamos que es la mejor de cara a este europeo. El ejemplo de David como otros jugadores que no han estado en el equipo y no han estado preparándose con el equipo durante algunos meses, bueno, hacen que hoy no estén en condiciones físicas, técnicas y tácticas para este europeo. Entonces no, hemos decidido que David no entraba en esta lista para europeo. Tenemos que hablar con él en septiembre. Jugadors i cos tècnic confien en fer un bon paper a l'europeu. Guanyar-lo donaria automàticament el bitllet per a Rio de Janeiro, tot i que l'equip espanyol té moltes opcions de ser als Jocs Olímpics sense haver de penjar-se l'or a la cita continental. En principi tenim moltes possibilitats d'estar classificats, però tot i així sabem que una de les maneres d'assegurar-ho 100% és guanyant l'europeu i és el que volem i és pel que estem entrenant per poder guanyar l'europeu i per assegurar la classificació a Rio 100%. Este europeu habrá en principio 6 equipos que jugarán los próximos Juegos Olímpicos. Entonces, bueno, intentamos prepararnos para ir a Londres para ganar este europeo, porque realmente es lo que queremos. Però el primer objectiu, el primer pas, serà entrar en semis. Després de jugar contra Holanda, Espanya disputarà l'Hamburg Master, torneig en què participaran Alemanya, Gran Bretanya i Bèlgica. La segona setmana d'agost, el combinat de Soyer jugarà 3 amistosos amb l'Índia abans de viatjar a Londres.
Agustí Benedito, un dels quatre candidats a la presidència del Futbol Club Barcelona en les eleccions del pròxim cap de setmana, ha passat aquest dimecres per Terrassa. Ha visitat la penya barcelonista 1900 per donar a conèixer les bases del seu programa Ara és l'hora, fem-ho junts. Per Benedito, la presidència del Futbol Club Barcelona no és cosa de dos. Agustí Benedito, candidat a la presidència del Futbol Club Barcelona, ha passat aquest dimecres per Terrassa. Ha visitat la penya barcelonista 1900 per donar a conèixer les bases del seu programa Ara és l'hora, fem-ho junts. I ho ha fet hores després de participar en l'únic debat entre els quatre aspirants a comandar el club els propers anys. Benedito assenyala que ningú ha sortit reforçat després d'aquest debat i que tothom té opcions a presidir el Barça. Sobre les enquestes d'alguns dels seus opositors, com la que ha efectuat l'equip de Joan Laporta, que redueix la victòria als dos últims expresidents, l'empresari barceloní és contundent. Jo crec que això no s'ho creu ningú, això de que és cosa de dos. A mi em sembla que ja ho deien abans de les signatures, que això gairebé, escolta, això ja ho teníem fet, a mi Laporta encara dilluns en El País encara em donava un 1,6%, això vol dir que calcula que el dissabte em vindran a buscar, em vindran a votar 500 persones. Els 8.044 que em van votar, els 4.000 que ens han donat les firmes, deuen ser hologrames, deuen ser gent que no existeixen, per fer-te un pronòstic de 500 vots, verdaderament. Nosaltres vam fer també la nostra tracking amb 460 trucades, ahir la nit durant el debat, dona un resultat molt diferent, de fet estem 5 punts per sobre d'ell, amb un 26,7%, Bartomeu amb un 34, ell amb un 21, un 22, vull dir que, noi, un dels dos s'equivoca moltíssim. Benedito creu que Josep Maria Bartomeu surt com a favorit, però que Toni Freixa podria restar-li vots. A tot això considera que seran unes eleccions amb una baixa participació. Jo crec que anirà a votar, malauradament, molt poca gent. 18 de juliol, dissabte, ple mes d'agost. De fet, crec que se'n sortiran amb la seva d'aconseguir que vagi molt poca gent a votar. Crec que això ho aconseguiran. I, per tant, Corado, que podríem tenir un president del Barça amb 14 o 15.000 vots. I, clar, 14 o 15.000 vots ja estan a l'abast d'alguns. I si tu mires d'aquesta manera i penses que un altre candidat li pot restar vots amb un dels teus oponents, doncs el que fas és anar baixant mica en mica la seva quantitat de suports. I d'alguna manera igual, podria ser, sí, podria ser que Bartomeu, perdó, que Freixa restant-li algun vot en el Bartomeu afavorís amb els altres, podria ser. El candidat a la presidència del Barça ha assegurat davant dels socis de la penya que la reforma del Camp Nou és necessària, però troba descabellada la inversió del nou espai Barça. A més, ha dit que si surt president, Qatar no serà el patrocinador de la samarreta, tot i el dret de tempteig. Per això aquest mateix dimecres ha presentat l'acord al que ha arribat amb l'empresa de beguda energètica Fly Energy Drinks, que estaria disposada a invertir entre 70 i 80 milions d'euros per temporada durant els propers 3 anys. Jo parlava de que i ara us parlem d'atletisme. La segona cursa de les dones de Terrassa vol arribar a les 2.000 participants. La prova serà el 20 de setembre. L'objectiu de l'organització és superar les xifres de l'any passat i que aquesta cursa se situï en la segona més important a la ciutat a nivell participatiu, després de la mitja marató. El 20 de setembre a les 10 del matí se celebrarà la segona edició de la cursa de les dones Terrassa amb sortida i arribada des del Parc dels Catalans. Aquesta prova atlètica no canvia de distància ni de recorregut i manté els mateixos 5 quilòmetres pels carrers del centre de la ciutat. L'objectiu de l'organització, l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa, és superar les xifres de l'any passat i que aquesta cursa se situï en la segona més important a la ciutat a nivell participatiu després de la mitja marató. La participació de l'any passat, que es va xifrar amb unes 1.400 dones, ens agradaria aquest any poder arribar a les 2.000, però és una feina que hem de fer entre tots, que és una feina que no és una competició esportiva que guanyen uns. Tindrem un reconeixement per les tres primeres, però guanyaran totes les dones. Terrassa és una de les ciutats capdavanteres en la participació femenina en aquest tipus de prova, amb una mitjana del 30% a les diferents curses que s'organitzen. Per això aquesta cita atlètica ha d'ajudar també a reivindicar la igualtat de la dona a la societat. Sí que és veritat que socialment està acceptat un discurs d'equitat, d'igualtat de la dona a la nostra societat, però aquest discurs, que moltes vegades sí que no es qüestiona socialment, sí que té problemes de portes cap a dins. Nosaltres pensem que l'esport és segurament un dels millors instruments que tenim per aconseguir esta veritable igualtat. A partir del proper dilluns ja estaran obertes les inscripcions. Al igual que la primera edició, la cursa de les dones tindrà la seva vessant solidària. Aproximadament un terç de la recaptació anirà destinada a l'ONG Ajuda Directa. Els beneficis ajudaran a finançar el seu projecte a Sri Lanka per tal de facilitar la inserció laboral de la dona en aquest país.
captin el màxim de diners possibles. L'artista i polifacètic de la cultura terrassenca, Salvador Alavedra Invers, ha mort aquest dimecres a l'edat de 96 anys. Precisament l'exposició Salvador Alavedra, el dibuix i la música, que es clausurava aquest passat diumenge en el Centre Cultural Terrassa, havia tornat a portar el seu nom a l'actualitat local. A més, una conferència d'Anna Fernández, gran coneixedora de la trajectòria d'Alavedra, va servir per recordar documentalment la seva dedicació a la cultura i la seva intensa activitat en camps molt diversos. Així, de l'obra de Salvador Alavedra destaca la seva col·laboració en diverses entitats com el Retaule Artístic, Òmnium Cultural, l'Associació de Col·leccionistes de Terrassa, l'exgrup filatèlic, i també dels Amics de les Arts. La cerimònia fúnebre de l'enterrament de Salvador Alavedra es fa aquest divendres al matí a la Catedral de Terrassa. I aquest dimecres al vespre, la comunitat musulmana de Terrassa celebrava l'iftar, el menjar nocturn, amb el qual es trenca el dejuni diari durant el mes islàmic del Ramadà. L'acte es feia a l'oratori del carrer del doctor Pearson i ha comptat amb l'assistència del cònsol general del Marroc, Mohamed Yebari. També hi han participat com a convidats la regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Lluïsa Melgares, per part de l'Ajuntament, així com de membres d'altres formacions polítiques amb representació municipal i membres d'entitats i associacions. L'iftar és un àpat lleuger que precedeix el sopar i que durant el Ramadà es fa de manera comunitària. Té lloc just després del Magrib, que és la posta de sol. Tradicionalment, un dàtil és el primer aliment que es menja. Doncs bé, amb aquestes imatges de la fi del Ramadà tanquem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres durant tota aquesta estona. Recordin que poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal, per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona nit.